Buenos días, tardes o noches a todos los oyentes de Radio Maestrazgo, clases para el confinamiento y para el repaso de las PAU. Vamos a ver. Carpetita. IES Maestrat, segon de bachiller. Tema 6. Aquesta, la dècada moderada i factors d'inestabilitat. Molt bé. Anem a pujar un poquet. Heu vist? Si vos descarregueu, ja sé que els esquemes que vos done tenen la lletra molt menuda, però si vos descarregueu estos esquemes, que són imatges JPG, podeu ampliar, disminuir i fer el que vulgueu, val? Sou la generació de les TIC. Més que jo, encara. Aixina que, si teniu problemes de visió, ja jovenets, a banda d'ulleres, podeu fer això, ampliar, disminuir. Les impressores de la sala de professors, he de dir que, no sé per què, quan vaig a imprimir això, encara m'ho fan més xicotet. És a dir, ja és una cosa xicoteta, però me fan uns marges enormes, en la qual cosa la lletra encara se disminuís més. D'acord? Per això sovint les lletres que... La lletra dels documents que vos doni jo, fotocopiats i impressos, que són estos, estan molt xicotetes. Aleshores, no sé, si se'l podeu imprimir a casa, pues millor. I si no, ja vos dic, un portàtil o el que gasteu i se feu, perquè el fonament d'això no és que estudieu directament d'ací, sinó que vos feu els vostres propis resums a partir d'això. Això està estret del llibre Vicenç Vives i d'altres manuals també, però és el que jo considero important, perquè a aquests llibres sovint hi ha prou de palla, d'acord? Prou de coses que ben podeu ignorar. Molt bé, anem enllà. La dècada moderada 1844-1854. Eleccions al 1844. Se fan eleccions. Que guanya, qui va guanyar les eleccions? Doncs Narváez. Perquè, com vos direm, estar així en esta època les eleccions les convoca ja el govern, perquè el govern el fica la reina, i aleshores les eleccions les fa el govern i les fa de tal manera que procura guanyar-les, d'acord? Aleshores, Narváez forma govern. El 1844 ja està Narváez al poder, és l'espadón de los moderados, recordeu, i forma govern. Els objectius del govern de Narváez són dos. 1. Implantar un nou règim basat en l'autoritat i l'ordre. Més, o sigui, com s'aconsegueix això? Mitjançant la repressió per a aquells que s'oposen, d'acord? Així no hi ha possibilitat de debat, així és el que diu Narváez. Per què? Perquè és un militar i està acostumat a aquesta manera d'actuar. Objectius, recordem que Espartero també havia estat molt autoritari, per això va perdre el recolzament dels progressistes, de bona part dels progressistes, del progressisme. Val. Segon objectiu, crear un sistema liberal moderat que garantirà el predomini de les oligarquies. Els liberals moderats, recordem que el seu recolzament està en les oligarquies, en aquelles persones més poderoses, d'acord, de la societat, amb més diners i amb més poder. Ara, què fan? La Constitució de 1845, ja a l'anterior esquema teniu la Constitució de 1837, a un esquema del tema anterior teniu sobre la Constitució de Cádiz, ara teniu així un test sobre la Constitució, o sigui, un xicotet resum de les idees principals de la Constitució de 1845. Això és important? Sí. Per què? Perquè pot passar que tant durant el curs com a l'ESPAU vos facin alguna pregunta de comparació de distints aspectes de les Constitucions, o directament de les mateixes Constitucions, comparar-les unes en altres, d'acord? Molt bé. Esta Constitució de 1845 és un exemple de Constitució moderada, d'acord? És el major exemple de Constitució moderada per a aquesta època, igual que la del 37 ho és de Constitució progressista. Este és Narváez, per cert, que no sé si ho he dit. I, després, una altra característica d'aquesta Constitució és que, en comparació amb altres, té una àmplia vida. D'acord? Va estar vigent durant la dècada moderada de 1844 a 54, però també durant els 12 anys posteriors al bienni progressista. El bienni progressista va del 54 al 56, d'acord? Durant aquesta època se va intentar fer una Constitució, però no se va acabar de fer, no els va donar temps. Per això es diu que és una Constitució non nata, però això ja ho veurem en el pròxim esquema. Però després d'aquest bienni del 54 al 56 hi ha uns altres 12 anys
que serien del 56 al 68, i durant tota aquesta època aquesta Constitució està vigent, d'acord? Aleshores, un total de 22 anys, entre estos 10 i els altres 12, 22 anys. Punts principals de la Constitució. Sobirania compartida, rei i corts, front a la idea de sobirania nacional. Recordeu que això és liberalisme doctrinari, és el tipus de liberalisme que agrada als moderats. Sobirania compartida del rei i les corts, front a la idea progressista, del liberalisme progressista, de sobirania nacional, no? Que les corts són les depositaris de la sobirania. Per a ells no, per a ells, per als moderats, el rei també, i les corts, val? Hi ha com una doble vertent de sobirania. Reforçament del poder reial, òbviament, si el rei és també sobirà, doncs cal reforçar el seu poder. Té iniciativa legislativa, és a dir, pot legislar, pot fer una llei o proposar-la, pot nomenar i destituir ministres, d'acord? Dir tu ministre, tu fora. I pot dissoldre les corts i vetar decisions. Val? En un moment donat pot decidir dissoldre les corts i en un moment donat pot vetar decisions que aquestes facin. D'acord? És a dir, el rei doncs, té molt de poder sobre l'executiu. Hi ha un sistema bicameral, òbviament, no anava a ser unicameral, que això és massa radical. Sistema bicameral, el Senat està designat pel rei amb caràcter vitalici. Ui, això és nou. És designat pel rei, però a més, cada senador es quedarà ahí per tota la seva vida, val? O fins que es jubile. I el Congrés dels Diputats és designat per sufragi censatari i vota el 1% de la població, d'acord? Recordeu, el sufragi censatari és aquell que deixa a la gent votar únicament als que superen una renda determinada, d'acord? O uns béns, uns patrimonis determinats. Bé, uniformització i centralització. Se fan distintes coses per a uniformitzar i centralitzar l'administració. Recordeu que els progressistes volien allò... la batalla per les alcaldies és molt important. Aleshores, els progressistes volen que els alcaldes els trien els veïns, d'acord, del municipi. Mentre que els moderats volen que els alcaldes se trien en la mesura d'allò possible des del centre, des del govern, des de l'executiu. Molt bé. Aleshores, en aquesta tendència moderada, se reestructuren les províncies, se fan governadors civils, que ja direm el que és exactament un governador civil, i la designació dels alcaldes per la corona, el que estaven dient abans. D'acord? Després, confessionalitat catòlica de l'Estat i obligació de mantenir el culte i el clero. Com veieu, són faves contades. Al final, la ideologia moderada és el que se veu en les constitucions moderades i la ideologia progressista, que té unes quantes diferències, és el que se veu en les constitucions progressistes. I ja està. Substitució de la milícia nacional, de caire progressista, com sabeu, per la Guàrdia Civil, que encara existís, d'ample història, este cos. I restricció de drets i llibertats civils. D'acord? Igual que els progressistes tendeixen a ampliar estos drets i llibertats, els moderats tendeixen, com sabeu, a reprimir-les. Molt bé. I a fer restriccions. Altres lleis i iniciatives polítiques. Igual que van fer en la Constitució de Cádiz, que tenien pues, coses que estaven en la Constitució i coses que se feien a banda de la Constitució de Cádiz durant les Corts, així també tenim coses que estan en la Constitució i coses que se fiquen i se fixen a banda. D'acord? Una d'elles és la llei electoral de 1846. A banda de restringir el sufragi, és una nova llei electoral, és a dir, per a decisions de relacionades amb el sufragi, a banda de restringir este sufragi censatari, fer-lo més estret, més minoritari, afavorís el falsejament dels resultats per part del govern. D'acord? El govern tenia tendència i facilitat per a falsejar els resultats, per a aconseguir que ells queren més o menys els resultats que ells volien quan se feia algunes eleccions. Concordat amb la Santa Seu. La Santa Seu és el papat, val? És una altra manera de dir Santa Seu papat. Concordat amb la Santa Seu de 1851. Per què? Perquè després del procés desamortitzador, que recordareu de Mendizábal, les relacions Església-Estat eren molt millorables, és a dir, havien sofert, no? Perquè els havien llevat, expropiat molts terrenys i béns a l'Església. Aleshores, se fa este concordat amb la Santa Seu, perquè volen millorar les relacions amb l'Església, els moderats, i s'arriba a un acord amb el papat. En aquest acord, el papat, per un costat, reconeix a Isabel II com a reina
i accepta tot el que s'ha desamortitzat fins al moment. És a dir, no va a tractar l'Església de recuperar tot allò que ja havia estat venut en pública subhasta a altres compradors. Però, per altre costat, el govern espanyol atura les desamortitzacions, és a dir, se compromet a que no hi hagi més desamortitzacions. L'Estat espanyol, a més, es compromet a mantenir l'Església, a pagar-li, a mantenir-la econòmicament, li dona competències en matèria d'educació i moral pública, val? Se li deixa, per exemple, que fique la poteta en l'educació, no només en l'educació privada eclesiàstica i demés, sinó també en la pública, val? Que tot vagi acorde a la moral de l'Església, i es prohibixen altres cultes. No se podria fer altre culte del tipus que siga, pues, protestant, jueu, musulmà, el que fora, no? D'altres sectes del cristianisme dins d'Espanya. Jaimon Santillán, de 1845, altra coseta. Reforma tributària o fiscal, podeu emprar les dues paraules, per a augmentar els ingressos de l'Estat i modernitzar la hisenda. Val? Què és el que se fa principalment? Pues, ja es fica un impost directe sobre la propietat, un impost directe que grava la propietat, això que has de pagar per allò que tens, i un impost indirecte, o també anomenat este en concret de consums, de consumos, d'acord? I per què es diu de consumos? Perquè afecta a productes de primera necessitat, a productes que tu has de consumir de manera diària. Pues el pa, una beguda, bueno, encara que no se haja de consumir, però o sea, també afectava productes tipus begudes alcohòliques, tabaco, coses que s'havia de consumir diàriament, i sobretot pues, el pa. D'acord? Això què passa? Que afecta més negativament a les classes populars, perquè que tu fiques un impost, per exemple l'IVA, l'impost del valor añadit, que està en tots els productes que comprem en general, és un impost indirecte. D'acord? En aquesta època no hi havia IVA, però hi havia consums. Això què passa? Que si tu ets una persona amb molta pasta, pues te fa igual un xicotet percentatge de més o de menys que total, pa, no sé, tu gastes els diners en altres coses, no en comprar pa per a la teva família, o ous, o llet, o el que siga, no? Però per a una família pobre que difícilment arriba a final de mes, sí que és molt gravós el fet de que puja el preu, per uns impostos d'estos de consums, puja el preu dels productes bàsics de necessitat. D'acord? Aleshores, això emprenyarà molt a les classes populars. Codi civil i codi penal per a aconseguir un ordre jurídic unificat. Val? Hi ha una reforma del Codi Civil i una reforma del Codi Penal per a tractar d'unificar les lleis que afecten a tots els ciutadans d'Espanya. Reforma de l'administració de l'Estat, de nou en tendència centralitzadora. Per un costat, l'elecció dels alcaldes per l'executiu o govern, finalment la corona és la que ratifica, no? però és l'executiu o govern el que anomena, i la creació de la figura esta dels governadors civils, d'acord? Que són, i així ho explico, són delegats del poder central a les províncies. És a dir, és com si fora un agent del poder central de Madrid, del govern, a cada província, d'acord? Per a vigilar que s'està fet tot conforme a el que el govern, que està a Madrid, vol. Pues, per exemple, pot estar a la província de A Coruña i així anar a encarregar-se de que tot vagi segons el govern vol. D'acord? Aleshores, aquests governadors civils són delegats del poder central i presidixen la Diputació i presidixen l'Ajuntament de la capital de província. És a dir, no és que presidixen cada ajuntament, perquè hi ha molts municipis a una província, sinó l'Ajuntament de la capital. Per exemple, pues, a València estarien presidint l'Ajuntament de València, no l'Ajuntament de què sé jo, de Gandia. D'acord? Molt bé. Pla d'estudis Pidal. Pues un pla d'estudis que estableix un sistema nacional d'educació pública, sense més. Si podeu recordar-lo, bé. Es crea la Guàrdia Civil. Això és un poquet més significatiu. 1844... serà la principal força policial armada, se li dona una estructura militar, encara avui és un cos d'estructura militar, la organitza la Guàrdia Civil el duc d'Angulema,
pues un dato per a vosaltres. I les funcions, si això més important, són mantenir l'ordre públic, protegir la propietat rural, val, dels propietaris que tenen terres i tal, protegir-les, les seves terres i les seves propietats, i combatre el bandolerisme. Hi havia molta gent que era pobre i aleshores se llançava pues, al bandolerisme, especialment pel sud, per Andalucía. I pues, combatre aquesta gent, perquè aquesta gent el que feia era furtar als que passaven per ahí. Adopció del sistema mètric decimal. Val? En aquest moment és quan se comença a se unifica i tot el país comença a utilitzar lo de metros, centímetros, quilòmetres, etc. Abans, pues, en cada territori, a lo millor mesuraven les coses d'una manera distinta. Fanecaes i demés. Servei militar obligatori pel sistema de quintes, que són una forma de sorteig. Val? Pues un servei militar obligatori pel sistema de quintes. A canvi de diners, te podies lliurar i buscar un substitut. És a dir, si tu en teoria havies així triat, si tenies pasta, podies pagar una quantitat i així el teu fill doncs, no havia d'anar al servei militar i li buscaves un substitut. Com hi havia gent pobra, li pagaves a un per a que manara el seu fill al servei militar i tal. El resultat, pues, pringuen, fan el servei militar, els humils i els rics no, perquè els seus fills se poden lliurar. Una altra raó de cabrets per a les classes populars. Val? Clar, a més és que no és un servei militar que digues, va, si estàs en pau, pues has d'entrenar i tal, però és que Espanya sovint sí que tenia algun tipus de conflicte, encara que fora d'una entitat menor, però per exemple Pronte estarà el conflicte colonial a Marruecos, al Marroc. Aleshores, si tu te tocava fer este servei militar obligatori, pues a lo millor te tocava eixir del teu poble, de Sant Mateu o on visqueres, i anar-te'n al nord d'Àfrica a pegar-te tirs en els rifenyos, en la gent del Rif, que eren uns berbers, unes tribus prou agressives a l'hora de defensar el seu territori. D'acord? Aleshores, pues, no sé, era una situació molt dolenta. Molt bé. Podies no tornar a contar-lo. Problemes i crisi del moderantisme en aquesta època, dècada. ¿Vale? Els problemes del moderantisme són, o sigui, els problemes als que es veu enfrontat aquest govern són: primer, no aconseguissin donar estabilitat política a l'Estat, per diverses raons. Puja el preu del gra. Per què va pujar el preu del gra? Principalment se veu que se va vendre gra a Anglaterra, d'acord? I vam ser tan genios que van vendre tant de gra a Anglaterra que després no ens quedava per a nosaltres, d'acord? Aleshores hi havia molt poc oferta i demanda, ja sabeu, hi ha poc gra, pugen molts preus. La gent passa fam. La gent pobra, òbviament. Context revolucionari europeu a 1848. Val, crec que ja us vaig dir a un esquema anterior que dins d'Europa no ens podem oblidar mai de lo que passa a Europa, tot i que estem estudiant història d'Espanya. Dins d'Europa va haver-hi distintes onades revolucionaris, la de l'any 20, la de l'any 30, la del 48. Val? Doncs ara estem en la del 48 i això se contagia un poquet a Espanya i aleshores hi ha motins camperols, protestes contra les quintes, vagues obreres, d'acord? Això, a més, heu de pensar que ja t'he dit, la gent estava passant fam per lo del preu del gra. Molt bé, protestes contra les quintes, contra aquest sistema de servei militar obligatori que no era res just. Molt bé, manipulació de les eleccions, d'acord? Ja us he dit, inestabilitat dels governs, hi ha mogolló de governs durant aquesta època, tot i que Narváez està sempre per ahí, però el que són els distints governs van canviant sense parar. S'ignora el legislatiu, a les Corts, se fa vinga decrets i pues, pràcticament les Corts estan ahí figurant però no fan res. I la política té lloc entorn a camarilles que busquen el favor reial, és a dir, les decisions de debò se prenen entorn a camarilles que estan sempre entorn pululant a la reina, d'acord? Per això la reina s'està tacant molt les mans, igual que ho va fer la seva mare Maria Cristina al seu moment, val, recolzant durant el trienni moderat als moderats, que també funcionaven sense les Corts, doncs ara Isabel està governant sempre a favor dels moderats. Val. Per altre costat,
Té lloc la Segona Guerra Carlina, també coneguda com a Guerra dels Matiners, entre aquests anys, 46-49. El pretenent, en cop de ser l'anterior, Carles Maria Isidre, és el seu fill, el comte de Montemolín. Baixa Ramon Cabrera, que encara estava per ahí per França, i van anar a Catalunya, i en Catalunya seran les principals batalles. No obstant, és una guerra de menor envergadura, d'acord? És molt més fàcil de controlar i de posar-li fi que la Primera Guerra Carlina. Ara, reforma del govern de Bravo Murillo. Un d'estos múltiples governs, pues el de Bravo Murillo, es de 1852. I què vol fer Bravo Murillo? Pues si ja les coses estaven, diguem, de fotudes per a l'oposició, fer-les encara més. Vol restringir el sufragi encara més, vol que el Senat no només siga vitalici, sinó hereditari, és a dir, quan la reina designa algú per entrar al Senat i esa persona pot passar el càrrec al seu fill, o sigui, una cosa tremenda, no? I que se puga, pues això, lo de governar per decret, ignorar a les Corts. Això provoca divisions internes amb uns sectors dels moderats, els puritans, anomenats puritans, estos eren com els moderats, que li feia més vergonya tot el que estaven fent els moderats, doncs comencen a, igual que va haver uns progressistes que se van ficar en contra d'Espartero, del seu espadón, perquè se va passar d'autoritari, va bombardejar Barcelona i això, ara hi ha uns moderats que se fiquen en contra d'aquesta política de Bravo Murillo, no? I se li diuen puritans. A ell se suma, òbviament, l'oposició progressista, que vol tornar al poder si pot ser, i dels demòcrates, que són una escissió, com van veure, dels progressistes, val? Són una escissió dels progressistes, i la principal diferència d'ells amb els progressistes és que ells volen el sufragi universal masculí, que tots els homes puguen votar i no només els que tenen molta pasta, i a més volen, pues, més drets en general, no? Més drets laborals i coses d'estes. Estan més a l'esquerra, se podria dir. I tota aquesta oposició acabarà desembocant, val? Moderats oposats, beasos puritans, progressistes, demòcrates, tota aquesta oposició acabarà desembocat en el pronunciament de 1854 anomenat la Bicalvarada. Però això ho veurem en el pròxim esquema. Ara, abans de passar al pròxim esquema, així me quedava un poquet d'espai, estos són guàrdies civils, per cert, així me quedava un poquet d'espai i he aprofitat per a enxufar-vos un dels punts de la lliçó que està prou bé, que és prou genèric, que se pot aplicar ara i se pot aplicar en el següent esquema també, tranquil·lament, val? Se pot aplicar en tot el regnat d'Isabel II, val? Són factors d'inestabilitat que hi ha durant el regnat d'Isabel II, però són factors d'inestabilitat, sí, perquè són les raons de que hi hagi tanta inestabilitat, i tanta baralla política, que no utilitza els causes legals, no? per a funcionar. Aleshores, què són? Per un costat, la ingerència constant de l'exèrcit. Heu vist que cada cop, cada dos per tres, hi ha com un pronunciament militar, un cop, alguns són fallits, altres van bé, els espadones, tot això, no? Això per què? Doncs perquè el prestigi adquirit durant les anteriors guerres feia dels militars, la Primera Guerra Carlina i l'anterior Guerra d'Independència, val? Feia dels militars figures molt influents, val? Influencers de l'època. Eren els espadones, ja vos he dit. A les que a aquestes figures de l'exèrcit acudien tant moderats com progressistes per tal d'enderrocar els governs contraris, d'acord? Com ara el veurem, com lo del falsejament de les eleccions funcionava tant, ells sabien que no podien acudir a les eleccions per enderrocar a un govern, sovint, no? A no ser que les eleccions se feren deportivament, però és que no es feien esportivament, aleshores acudien als militars que els suportaven per a enderrocar el govern. Se feia una batalleta o dos, uns motins en les ciutats i pum, ja obligaves a la reina a llevar un govern i a posar un altre, val? O la reina ho feia a gust perquè la reina sempre preferia un govern moderat que un govern progressista, i no parlen ja si el govern inclogués demòcrates o el que fora, no? Val. La intromissió de la corona, parlàvem de la reina, la intromissió de la corona en els afers polítics, recolzava els moderats, i la influència de les camarilles, de tota aquesta gent que se movia al voltant de la reina. Això és molt més important, o sigui, té molta més importància en aquesta època pel ninguneo que se fa de les corts, de legislatiu, té molta més importància el que decidís la reina i la gent que influencia la reina i que pulula al voltant de la reina i que ara sí, que ara no, que són el que es diu la camarilla, no? Té molta més importància en els afers polítics i tots els que volen alguna cosa s'apropen més a ells abans que pensar que alguna cosa se pot
obtindre pel cauce del legislatiu, que és el veritable representant, tot i que mal representant perquè vota molt poca gent, però és el veritable representant de la sobirania nacional, l'executiu. Val. Més, el falsejament de les eleccions, que dèiem, el govern arribava al poder per mitjà d'un pronunciament, val, o per designació de la corona. Hi ha dues maneres principals per arribar al govern. O la corona designa el govern, diu, vosaltres sou ministres, tu, ministres, feu un govern, iau. O bé, és un pronunciament i aleshores arriba el militar de torn i diu, val, pues este va ser el meu govern, ok, ok, i ja està. Aleshores, el govern després és el que convoca eleccions, val? Això funciona a l'inrevés. Ara les eleccions, diguem-ne que se fan cada 4 anys i després el Parlament, el legislatiu, el dipositari de la sobirania nacional, els representants dels electors, són els que fan, els que designen a un govern, d'acord? Amb les majories i tot això. Però aleshores no, aleshores primer se feia el govern i este el govern convocava eleccions per a conformar el legislatiu, les corts, val? Estava invertit. Aleshores, aquestes eleccions, com les convocava el govern, les controlava el govern, ja veurem això en detall en el caciquisme a finals del segle XIX i demés, però les convocava el govern i el govern manipulava els resultats, aixina i sanat, hi havia distints mètodes i aconseguia el que volia, aconseguia els resultats que volien, val? I hi havia, a més, una suspensió freqüent de les garanties constitucionals. Això ho feien especialment els moderats, com este govern com estos governs i Narváez, per actuar contra els dissidents sense contemplacions. És a dir, hi havia garanties constitucionals, val, de dret a tal, dret a qual, dret a l'associació, dret a la llibertat de premsa, el que siga. Però quan el govern volia, els llevava, imposava pues, toques de queda o estats de guerra, d'acord? Que això permetia que pues, el govern poguera jutjar amb tribunal militar si la gent se reunia al carrer per protestar per algo, els podien carregar en cavalleria, en militars o el que fora, agafar uns quants, jutjar-los en tribunals de guerra com si hagueren fet una cosa supergreu, condemnar-los a pena de mort, aixina ràpidament, etc. O sigui, un embolic. Aleshores, no hi havia molt de respecte a l'oposició política, no hi havia molt de respecte a l'altre. No hi havia molt de respecte a la Constitució, perquè se modificava quan volies en el teu interès. No hi havia molt de respecte a les Corts, perquè se governava sense les Corts. No hi havia molt de respecte en general als cauces legals per a la legalitat, per a aconseguir els teus objectius. I damunt a l'altre el consideraves pues, no com un familiar que pot pensar distint de tu, però continua sent un membre de la teva família o del teu país, sinó que se'l veia com el enemic. D'acord? I ja està. Això és tot per avui. Un altre esquema més que tenim vist. Adeu.